Radio Evos presenta Cultura a l'aire amb Carla Boix, Rafa Boix, Neus Benavent i Marta Zeid. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Per a presentar aquesta exposició i la revista Letras Lletres, en el seu especial dedicat al 8è març, Dia Internacional de les Dones. Un dia les dones que han participat en aquest projecte, i especialment a Anna, Andrea Benavent, Carla, Rafa, Laia, Sofia, Andrea Sanchís, Maria, Lucía i Marta, així com a totes les persones que han acompanyat el procés. Esperem que aquesta exposició i aquesta revista no sols es miren o es jutgen, sinó que també conviden a reflexionar, a dialogar i a continuar construint espais on la joventut tinga cada vegada més presència i més protagonisme. Moltes gràcies i ara sí. Fighting to create a song. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go. Què opina del 8M? El 8M pense que és una reivindicació molt important i més en l'època que estem vivint ara. I, a veure, per què ha vingut a l'exposició de la revista? Perquè pense que és molt important fer suport a qualsevol activitat cultural que es fa i sobretot aquelles que van enfocades a l'empoderament de la dona. I coneix alguna de les membres de la revista que estem avui un homenatge? Pues les conec a totes. I què li pareix tots aquests anys de treball? Com ho ha vist, el tema de treball? La tasca que desenvolupen des dels Sèvols em sembla molt important perquè és una mena de fer una activitat curricular més divertida des de l'expressió escrita
a poder també, com vosaltres que esteu a la ràdio, poder expressar-se en un altre mig. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Què opines del 8M, de la celebració del 8M? Pense que és necessari i que n'hi ha que lluitar. Les dones antes estaven molt, com aquí diu, anul·lades per l'home i és una lluita constant que tenim que fer i superar-nos cada dia. I de la revista de l'institut la coneixies? M'han parlat d'ella però no he tingut el plaer de veure-la encara. Espero que me la duguen. Així darrere tens totes les portades d'anys anteriors i aquesta d'ací és la de l'edició commemorativa d'aquest any. Me pareix preciosa, la veritat, molt significativa. Així no té que ser, el que teniu que fer. Moltes gràcies. De res, a tu. Què espera tu el 8M? Home, el 8M és un esdeveniment prou important perquè és recordar la lluita de les dones per la seva emancipació, per assolir drets socials i civils. És una reivindicació, és una lluita contra una injustícia. I què et pareix que es faci una revista dedicada al 8M a l'institut? Me pareix perfecte perquè és una manifestació d'un institut implicat en valors i que té les coses clares. Aquest event d'avui en part és un homenatge a les xiques de segon de batxillerat que han estat tants anys en la revista. Tu has tractat alguna vegada amb elles? Què et pareix el seu treball durant aquests anys a la revista? Superbé, clar, molt superimplicades, sempre a més venent la revista i en el hall, fent estos actes, llevant-se temps per a fer alguna interessant, que consciència a la gent de que n'hi ha valors que cal lluitar per ells. Bueno, moltes gràcies. De res, a vosaltres. Bueno, què penses del 8M i de lo que és el moviment que s'està fent? Pues pense que és molt important visibilitzar tots els anys la lluita feminista, que és una lluita que, encara que porta una trajectòria d'anys i pareix que ja està tot guanyat i que està tot fet, no sé així, encara queda molt per lluitar, per avançar i per continuar any a any, reivindicant la igualtat entre els homes i les dones. I de la iniciativa que és la revista i de què es faig als joves i tal? Pues mira, me pareix una iniciativa molt xula, que una revista feta per joves en l'institut, pels joves i pels joves i per tot el públic en general, es focalitza o fica el focus en el tema de la igualtat i de la problemàtica de la violència de gènere. Me pareix que ja que des d'edats des de les persones joves que ja estem treballant i conscienciant als iguals, me pareix una iniciativa molt xula i molt important. I n'hi ha que recolzar-la i donar, intentar crear espais per a que podeu expressar i visibilitzar totes aquestes idees creatives i aquests projectes que són molt importants. I creus que és important com donar xerrades o parlar als joves de lo que és aquest tema? Perquè molta gent jove pensa que és una tonteria o que no fa falta prestar-li tanta importància, però creus que és important que els joves sàpiguen el que és i tinguin informació? Sí, pense que sí que n'hi ha que informar a la joventut sobre temes d'igualtat i de prevenció i sobre violència de gènere. És algo que per desgràcia ha existit sempre, existeix ara i existirà pel moment. Ojalà no, com han dit abans les companyes, ojalà no existirà i en algun moment s'acabarà el tema de la violència, però pense que n'hi ha que sensibilitzar, conscienciar i millor que entre iguals, pense que el missatge igual arriba millor que si és d'adulta a jove. Pense que d'entre iguals és més fàcil que enteneu i que el missatge arribi millor. Vale, doncs moltes gràcies. A vosaltres i molt contenta de que feu projectes i de poder ajudar a visibilitzar-vos. Vale, així que res, l'any que ve vos espere. Sí. Gràcies. A tu. Adeu. Càmera. Home, el que vulgueu, això és la ràdio, això ja. Vídeo i tot. Vale. Sí. Pin. Por. Fuera. Adiós. En el grup de la revista. Ah, vale, ja. De l'IES Els Èvols. Hola. Ara què? Què opineu del 8M? A veure, el 8M és un dia importantíssim per a reivindicar i per a lluitar. No és un dia simplement de celebrar, perquè n'hi ha que lluitar encara
i aconseguir moltes coses, però és important continuar en la lluita, tant dones com homes, perquè és una lluita compartida, i seguir endavant. I també recalcar que sols el 8M es deu reivindicar i lluitar per la figura de la dona i perquè deixi d'estar subordinada a la figura de l'home, sinó que tots els dies, ja que, com ja han dit, en els temps que corren anem cap enrere i no podem deixar que això passi. I jo crec que deixar constància i que marxen els joves és de les coses més importants, perquè al final som la base de tot, els que anem a durar davant el futur. Entonces, és importantíssim fer-ho des de baix i poc més. I com vau entrar a la revista? Què us va correr en apuntar-vos? Bé, jo vaig veure que el nostre profe José va posar un apartat en aules que posava apuntar-se a la revista. I no sé, jo sempre havia vist que els instituts, les típics de pel·lícules, tenien revistes o un grup de cantar i tal, claro. I vaig dir, claro, i vaig dir, pues per què no, no? I bé, pues ja duc 3 o 4 anys, no recordo bé, i així estem. I jo pràcticament per lo mateix, però també perquè me feia il·lusió estar en elles i en Buzón, que també és molt bon mestre. I el grupito pues estava guai, la veritat. I ja està. Podreu continuar l'any que veu quan siga fent la revista? Voleu seguir enviant aportacions, dirigint-la, encara que no esteu? A veure, dins de les nostres possibilitats, perquè estarem estudiant segurament, i igual no estem a València o igual, jo què sé, Hi ha molta càrrega, però jo sí que voldria continuar aportant, saps? Per almenys comprant-la. El meu gauret estarà ahí. I també que, encara que estiguem junts, estem a un WhatsApp o un correu de distància. En qualsevol moment, si necessiteu ajuda o us falten aportacions, ja sabeu que compteu en per almenys 5 textos o 5 dibuixos, el que necessiteu. Bueno, moltes gràcies. A vosaltres. Què tal? Hola, què tal? Com esteu? Què tal? Com va la cosa? Equip de la ràdio. Com va la cosa? Com ha anat l'estrena de l'equip? Bueno, anem tirant, anirem... És una sensació curiosa, esta, Claro. de tindre un micròfon així i de... Sí, professional. Sí, estem en poques, de fet. Sí. Això és la reacció a l'acte, no? Ara Claro. hem vist l'acte i estem fent la reacció, no? Què t'ha paregut l'acte? Ara li faig les preguntes jo a ella. Bueno, està molt bé, o sea, Sí, no? jo crec que ho Ha han fet sigut un molt bé. acte espectacular. Les xiques tenen una soltura, hem de mirar a la càmera. Claro. Ah, bueno, també. No a ella, sinó a la càmera. Les xiques tenen una soltura que es nota, que estan molt rodades. Elles també han fet cosetes de Claro, ja ràdio. portarà Ara molt ja de temps, no? Clar, i porten molt de temps, han vingut, ha fet alguna presentació com esta ja alguna vegada i se nota que tenen el rodatge. I vos dic una cosa, de cara a vosaltres a la universitat. Ja veureu quan vagin a la universitat i se rodatge i les taules que han fet, lo bé que els vindrà. Claro. O sigui, vosaltres esteu a temps també d'agarrar un bon rodatge en l'institut per a que després a la universitat Claro. podeu disfrutar i no patir aquestes coses, no? Que és lo seu. Claro, jo crec que ara tot el que han fet elles ha sigut com marcar un camí i ara ja cada un, quan nosaltres acabem també tindrà que agarrar el camí. Jo ahir vos he de dir una cosa, i ara que no mos senten, m'agradaria dir-vos una cosa, i és que és de veres que elles han marcat una època, han fet una seguida de la revista i li han donat un setxell molt personal a la revista. Això pot ser, com tu dius, que marca una línia que se pot seguir i estic d'acord en que en quant a motivació i inspiració és una motivació molt gran, però, i així és on critiqui un poquet, més que criticar, el que vaig a fer és ser un poquet més escèptic, no deixar-nos influir massa per aquesta aura que ells han deixat, perquè vosaltres tingueu un marge molt gran per a fer la vostra revista. Claro, i donem No també la, el nostre efectivament, estil i- no la revista que continua la que ells han fet, sinó la vostra revista. I vosaltres, Claro, bueno, i afortunadament no estem competint, no n'hi ha llistons. Ja, això ja és un poc privat del Hauries de grup. girar la càmera. Pa. No, em dona igual, que sé més... A mi no, perquè pareix que estic Va, pues, parlant, Marta, grava. clar, pareix que estic Espera't que parlant tinc- Bueno, pues en una això, entitat abstracta d'una veu que és per Hola, darrere. sóc la camarògrafa de totes les entrevistes que heu vist a dia d'avui. Ara li toca passar a la part de davant. No, però això ja és un poc més del grup intern, perquè tenim un grup de WhatsApp amb els 6... 6?
4, 5... 4 que esteu així i 2 més, no? Que no han pogut vindre. No, mentida, sabes, falta Sofia, pues som 5. Bueno, molt bé, 5. De que en el moment de que tu ens passares el document, de fet, el meu primer missatge va dir, ostres, que guai, està al nivell molt alt, i perquè en seguida vegueren, perquè tu mos digueres, no, la revista queden prou coses per fer, però no mos esperàvem tampoc una revista tan feta i ens sorprenguem molt. Sí, no sé si fer una exclusiva per al vostre programa, no sé si dir-vos ahí alguna cosa així, home, el salseo total. Clar, és que així n'hi ha molts de secrets que no s'han dit i no se poden dir en un acte oficial, però a vosaltres, al vostre programa, jo sé que vos conté cosetes, clar, vos conté ahí substància, i la substància és que n'hi ha una base, una espècie de plantilla bàsica i cada any la gastem com a per a la base de la revista següent. Sí. O sigui, l'any que ve, si voleu, perquè és un punt de partida, sobretot quan no se té temps, quan no n'hi ha recursos i quan no n'hi ha aportacions, s'agarra la de l'any anterior, se lleva tot, diguem, superficial, i aquests fons de colors, tal, tot això se manté. O se modifica lleument perquè parega una cosa nova, però en realitat això és una base en la que ja contareu si voleu. Sí. Saps? En les pròximes revistes això ja està fet. En la meva opinió ja tocaria canviar aquest fons, perquè si vos heu fixat, en les revistes totes tenen una estètica semblant. Ho heu vist? Sí. Sempre molts flors, molts colors de fons, tal. N'hi ha com una empenta personal que han deixat elles. I això ve donat també per aquest cas tècnic, no? L'ús d'una plantilla bàsica. A partir d'ara aneu pensant ja en una plantilla vostra que li doni aquest aire especial a la vostra revista, no? A la que continuareu. I podríem donar una exclusiva? Se podria fer una edició d'estiu després de molts anys de la revista o seria impossible? Com d'estiu? Què vols dir en una edició d'estiu? Abans d'acabar el curs? Antes se feia 25N, 8M i estiu. Se podria reprendre la d'estiu? Enguany tots hem donat per sentat que aneu a fer vosaltres una revista d'estiu. It was at this moment that he knew. He fucked up. Primera notícia. Clar, Primera notícia. Això després ho talles perquè no s'havia enterat. Era l'únic que no ho sabia. Clar, però ja havíem acordat que faríeu, i seria una manera simbòlica de prendre el relleu de l'equip anterior. Bueno, és una manera de prendre el relleu, simbòlica, no? Feu ja la vostra primera, ara ja agarreu el mando un poquet, amb la supervisió i l'ajuda d'elles, però ja comenceu a fer la primera vostra. Ja sabeu, sense impremta, en color blanc i negre, i avant, i a recaptar. Ja sabeu que ja heu sentit que el repte major, probablement, més inclús que el de la IA, és el fet de la participació. Perquè en este número, elles no ho han explicat, però s'han deixat els ossos promocionant. Han fet marcapàgines específics de promoció per a recaptar textos de la revista. Han fet cartells, han anat per les classes, han enviat missatges als pares i la participació és molt baixa, així que ja podeu anar pegant-li al tarro a veure com fem per a que la gent participi. Comencem ja a fer promocions i de tot? Ja podeu començar a pensar i a fer promocions, activitat per a promocionar la participació en la revista. És que jo crec que també un problema que n'hi ha en lo de... En comptes de canviar la càmera me vas canviant. Claro, ja. Jo crec que un problema que n'hi ha en que la gent no participa és la gent ha arribat a un punt en què les dona igual la nota extra. Perquè... Pot ser. No, però és que des del nostre punt de vista, perquè nosaltres ho hem fet i nosaltres som els que van per la classe dient feu un poema per la classe, feu el que vulgueu per la revista. I clar, la gent en diu que no, i ens diguem, no, però puja nota, i els dona igual. És que jo no trobo més forma de fer-ho ja. Lo de els marcapàgines està bé i ha funcionat molt i la gent gastava, però entre gastar-ho i... Jo us vaig a donar una ajuda. Sí. I quan ens reunim ja parlarem de maneres. Però us vaig a donar una idea, una primícia, una altra primícia per al vostre programa. Ahí fiqueu sons, fiqueu també sons. I és que jo pense... No me facis un zoom. No me facis un zoom. Jo pense, i vos ho dic perquè comenceu a pensar en això, que un dels pilars més importants per a que la gent participe són els professors i les professores. Ja. Així que busqueu la manera de convollar-los, d'acorralar-los en el pati, de ficar-vos pesats i pesaes en insistir al professorat. Insistir al professorat.
que organitzen activitats en classe d'escriptura, de redacció, i que aquests textos que han fet en classe els arrepleguen per a la revista. Ja, però Sabeu coses d'aixes? n'hi ha certs En punts professors... extra o sense punts extra. N'hi ha certs professors que no anem a dir el nom, que mos han dit que anaven a dir-ho, però que Dius el després nom, no però anaven a després complir-ho. fas Fiques el... Senyor... Ha dit moltes vegades que ell anava a dir-ho i que havia dit que anava a pujar hasta un punt, però no. I ningú li ha fet cas. No, és que ell mateix ha dit davant dels alumnes, no vaig a fer-ho. Ja, Entonces no. No va a donar els punts. Claro, no va per pujar dir. els punts. Ho diu perquè la gent s'apunte, però és que la gent no... Sí, no fa cas, ahí moment tenim que un ja- altre problema, i això elles no ho saben. Elles no ho saben. Estàs gravant? Perquè és un poquet xisme, estem en plan Claro. xisme. I és que n'hi ha hagut professors que Sí. han dit directament que no anaven a contribuir en la revista. A mi m'ho han dit directament. No, a nosaltres també. No anem a contribuir en la revista perquè no sentim que aquesta revista ens representa o que no és nostra. I això Sí. m'ho han dit en aquestes paraules. No estic gravant. Ah, vale. Això vosaltres no ho sabíeu ni calia que ho sabéssiu. I per als professors que sí que segueixen, en compte de fer-ho com un treball voluntari, fer-ho més... Que no se caiga el dispositiu. Parla. Això és nou, ho estrenem avui. Bueno, per la ràdio tenim tots. Molt professionals. Pareix d'això d'Instagramer. Com un xicotet. Se podria fer, en compte d'un treball voluntari, fer... Tenen que fer el típic dictat, la típica redacció, però obligatori, millor dir. Això és el que vos estava dient. Organitzar escritures en classe, produccions escrites i arreplegar-les en classe per a la revista. I incloure, per exemple, en compte de valencià i castellà i a vegades anglès, afegir plàstica o música, per exemple. En qualsevol disciplina. Un dibuix sol és del 25 En qualsevol disciplina. Ara que estem en composicions de música, fer una composició de... En més qualsevol difícil, però... disciplina. Miquel estaria Miquel estaria encantat. I a veure com ho fem per a que tot el món se senta representat. Sabeu? A veure com ho fem per a que la revista sigui una revista de tot el món. Averigüem per què no se senten representats per la revista, intentem, perquè sempre n'hi haurà gent que no voldrà participar i gent que pensarà que no és necessari, que és una tonteria, això és inevitable. Però anem a treballar. Com podem organitzar reunions en els mestres per a parlar-ho? Sense que ens envien un poquet on jo els diga. Mestres. Jo crec haver dit, i ahí està gravat, acorralar-los, Persuadir-los. clar, perseguir-los en el pati, un acoso cariñoso, un acoso cariñoso, anem a dir. Acoso cariñoso. Que ara Garrido me tinga por. Jo vaig soltant. I avui ho estaven dient, s'han venut totes les revistes perquè vos heu ficat molt pesades. Jo, en el bon sentit de la paraula. No, i en el mal Tots els també. anys venim així en 40-50 que han sobrat. Vaig a dir-te una cosa. Hem aconseguit que doña Aurora de Valencià ens comprara Vamos a comprar 6 o 7 revistes el dimarts. Mos comprar 4 del 25 i 4 Lourdes, és la primera vegada en la història que se venen totes les revistes en la setmana de la dona. La primera vegada. Sempre m'ha hagut d'anar, i tu saps, al mercadillo a vendre-les, així, les que han quedat, i enguany s'han venut totes per pesais, darrere dels professors. Pues igual per a promocionar la participació, igual. A veure si funciona lo de ficar-se pesats. Jo crec que ja està bé, no? Ara m'estic ficant pesat, jo. Una... Vinga, va. Con esto y un bizcocho, hasta mañana a las 8. Adeu, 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 adeu. I ara continuen de presical. Vale. Acabes d'escoltar Cultura a l'aire. Recorda que estrenem episodis nous tots els dilluns. A més, ens pots escoltar tots els dies a la 1:30 i a les 10 a Ràdio Èvols, o quan vulguis, a la teua plataforma preferida.